Que no trobes informació en clau valenciana? Ningú et conta com t'afecta l'actualitat? València Maig, el programa que t'acosta a la realitat des del prisma que busques, des d'un punt de vista valencià, de la mà de Josep Puigades. Què tal de nou? Bona vesprada, bona nit. Bona vesprada si estan fent la becaeta ja, si és dissabte, de 3 a 4 es remet aquest programa. Avui és divendres 14 de juliol. Vagin en compte, la 107.7 de la freqüència modular, la Play Radio, recorden, València Maig. Ja hem fet denúncia social. Més denúncia encara, estaven comentant-me Gary i Aroa, és el Pont de les Flors. El Pont de les Flors, qui t'ha vist i qui en té bé. Però el que s'ha de tindre en compte és que si aquestes flors valen molts diners, allò de tindre les semes i pansides, allí, que són l'escaparat de València capital, que fiquen uns cactus, com el parc de cactus que hi ha en Benimaclet, que et posen alguna cosa. Però bé, això també era una denúncia que se n'han anat i no ens l'han pogut dir en directe. I si els sembla, anem a escoltar aquesta cançó. Yupi, los viajes de Yupi, esa sèrie que quan alguns eren xicotets els agradava més que Barrio Sésamo. Jo sóc de Barrio Sésamo, tu de què eres, Abel? Jo també sóc de Barrio Sésamo. A tu t'agarraria molt joven, Sí, però sí que recordé algun programeta, sí. I d'abans la Cometa Blanca. També. I Alaska estava per allí. Bé, per aquesta cançó? Perquè resulta que tenim ara una vicepresidenta del Consell que viatja. Ja li han dit que és l'Angelina Jolie li ho ha dit el Partit Popular, que és l'Angelina Jolie. Recordem que també Diana de Gales feia missions humanitàries. Ara Mònica Oltra s'ha anat a Gaza i Cisjordània per a intentar veure que de primera mà què ocorre en aquestes zones tan, com diríem, tan devastades per la guerra, per els interessos d'uns i d'uns altres, i s'ha anat allí directament, convidat per Nacions Unides, i ha decidit fer un pla per augmentar el milió d'euros de cooperació en Palestina. Nosaltres hem intentat parlar, i hem parlat de fet en l'Associació Palestina de la Ciutat de València, hem parlat en Aldein Awad, i ens ha dit que ells tenen constància d'aixòs diners que se van enviar en aquesta partida pressupostària, que s'augmentarà la partida de cooperació internacional, però que ja els agradaria a ells que els hagueren tingut en compte, perquè les associacions pro-palestins i d'ajuda als immigrants palestins que hi ha en la ciutat de València no tenen constància d'això. Reclamen que algú s'assente a parlar en ells, ja sigui bé l'Ajuntament de València o la Conselleria de torn, encapçalada per Mònica Oltra, vicepresidenta del Consell, perquè ells afirmen que ja duen més de 8 anys en aquest tema, portant projectes, portant com els diria jo, aportant idees, aportant a peu d'obra els diners que així els van recopilant, i fan plans i estratègies allí en aquella zona. Qui millor que ells, que ja duen 8 anys per a assessorar o tindre'ls en compte un poc a l'hora de destinar tanta quantitat de diners que, per contra, ells no reben ni un duro per a la integració dels palestins així en la ciutat de València i tampoc en la comunitat valenciana. És una cosa, almenys, que és curiosa. Per aquests diners, estos 1 milió d'euros, aniran destinats a 117 dones universitàries per a lluitar contra la desigualtat entre homes i dones. És un país, recordem, molt complicat, però això és el que van a intentar fer des de la Conselleria de Cooperació que encapçala Mònica Oltra, que ja li han dit, ja ho escolten, que se'n va molt de viatge quan teníem la crisi dels incendis de Gàtova, de Sogorb, de la Calderona.